L'objectiu d'aquest experiment és desoxidar monedes en mal estat. Per a fer aquest experiment necessitaríem monedes de coure, bicarbonat de sodi, clorur de sodi, vinagre, alcohol etílic, cargols d'acer, 3 bols i tovalloles de paper. Comencem per tirar en els 3 recipients vinagre, alcohol i aigua amb bicarbonat de sodi, respectivament. Posem una cullerada petita de sal als 3 recipients. Ho remenem fins que es dissolgui. Afegim unes quantes monedes a cadascun dels recipients. Aquí es pot veure com l'oxigen de l'òxid de coure forma bombolles que pugen fins a la superfície del líquid. Ens esperem uns minuts fins que la reacció es calmi i després extraiem les monedes. Posem les monedes baix d'un corrent d'aigua i les deixem secar. Finalment, posem els cargols d'acer dintre de cada mescla, un cop les monedes han estat extretes, i observem el que passa. Només estem fent-ho amb el vinagre, ja que aquesta era la reacció més ràpida de les 3. Finalment, després d'uns minuts, es pot veure que les claus estan coberts en una capa de coure. El coure reacciona lentament amb l'oxigen de l'atmosfera, formant en el procés òxid de coure. En aquesta reacció hem fet que aquest òxid de coure reaccioni amb l'àcid acètic del vinagre, deixant anar així oxigen a l'atmosfera. El coure, però, es queda dissolt en el vinagre, en forma de ions de coure. A posteriori, quan hem posat els claus d'acer en el vinagre, aquest ha desoxidat una petita capa d'òxid de ferro 3, així deixant la superfície dels claus carregats negativament. És per això que els ions de coure positivament carregats dissolts en el vinagre es veuen atrets per la càrrega negativa dels claus i formant així claus recoberts de coure.